Figure de la littérature catalane du XXe siècle, Aurora Bertrana commence très tôt à écrire. En effet, son père, Prudenci Bertrana, écrivain et notable du modernisme catalan, est une source d'inspiration pour elle. Néanmoins, celui-ci encourage la jeune Aurora à s'orienter vers la musique. En 1923, Aurora vit à Barcelone avec sa famille. Elle y suit des études musicales, mais elle ressent le besoin de partir. C'est ainsi que la relation d'Aurora Bertrana avec la Suisse commença. Ginebra va ser important. Jo dic sempre que Ginebra va ser el germen de l'Aurora escriptora i de l'Aurora persona. Ella es va fer aquí com a persona i com a escriptora, encara que havia viscut tota la seva infantesa i adolescència a Catalunya. Però aquí és on es va conèixer ella mateixa i va conèixer quines eren les seves possibilitats per escriure. Li va sortir l'oportunitat de treballar en diferents hotels dels Alps un estiu amb una orquestra petita de senyoretes que va crear i així va començar a viatjar. Va ser la seva primera estada a Suïssa, aquell estiu als Alps. Això li va donar l'oportunitat de fer diners, de poder-se inscriure a l'Institut Jacques Dalcroze, de començar aquests estudis aquí, i com que ell el que volia era dedicar-se a la literatura, el que va fer des de Ginebra, ja un cop establerta, va ser escriure aquests articles en els quals el que descrivia era el seu entorn, el que passava a Ginebra, perquè pensava ella que era una privilegiada de poder viure en un lloc com Ginebra i explicar als seus conciutadans de Catalunya la vida diferent que es vivia en aquest país. En la seva vida social ginebrina la van convidar doncs, a una exposició d'aparells de ràdio, perquè ella havia gravat per la ràdio, i en aquesta exposició aquí a Ginebra de l'any 24 doncs, va conèixer el seu futur marit, Denis Chauffat, que era un enginyer suís, i va sortir l'oportunitat d'anar a la Polinèsia gràcies a un contracte de Monsieur Chauffat d'una obra d'enginyeria a la Polinèsia. Monsieur Chauffat treballant i ella dedicant-se a explorar la vida dels nadius. Llavors, de 29, 30, se'n van anar tots dos cap a Catalunya. Ella era molt popular, havia tornat de la Polinèsia, havia escrit Paradisos Oceànics, que va ser un boom, va ser un èxit sense precedents. Ella era conferenciant, era periodista, escrivia diaris, revistes, és a dir, era una etapa floreixent. L'any 31 es va donar el vot a la dona per primera vegada a l'estat espanyol. Llavors aquesta dona havia d'anar a votar. La por que tenia Aurora Bertrana era què votarà aquesta dona, que no està formada, que no té criteri. En 1938, le rêve d'Aurora, progressiste notoire, s'effondre. Après 2 ans de guerre, elle doit s'exiler. Elle s'installe seule à Genève, car son mari, resté en Espagne, a rallié le camp franquiste. On était en juin 1938. J'avais quitté Barcelone, une Barcelone en ruine, affamée, bombardée et sale. Je me retrouvais à Genève, la ville chérie de mes amours. Quand j'y étais arrivée la première fois, en 1923, cette ville m'avait ouvert les yeux sur un nouveau monde, un monde insoupçonné, révélateur de culture, de civisme et d'européisme. És una persona exiliada amb el que això comporta de càrrega tant emocional com biogràfica, també literària. Aquesta etapa, segona etapa, aquí a Ginebra, a Suïssa, va ser força fosca. Va malviure, va passar fred, va passar gana, però també li va donar un escalf cultural. Es va fer molt artistes de la bohèmia. Aquí s'hi sentia com peix a l'aigua. Le grenier de la rue Winkelried fut le théâtre d'un des drames les plus inhumains de ma vie. Son dénouement aurait dû être la mort parce que, de toute évidence, un corps humain ne supporte pas 3 ans de faim, de froid et d'abandon de la société.
L'estada segona de l'exili segurament és la que li va donar més material per fer les obres ginebrines. En aquests cafès de Ginebra ella hi anava perquè habitava en uns llocs difícils de poder-hi viure i en els cafès s'alimentava, s'escalfava, igual que a la universitat. La universitat i els cafès són els dos llocs que freqüentava. Llavors la gent que coneixia en aquests cafès, en aquesta vida nocturna ginebrina, són els que ella retratava en la novel·la Sis et Paf, per exemple, que ella tenia la intenció de publicar en francès a Ginebra, però com que va descriure els llocs, els espais i també personatges ginebrins que ella coneixia i que freqüentava, sobretot en aquesta seva segona estada, no va aconseguir que un editor li publiqués. Aurora Bertrana, més o menys podem comptar una trentena d'obres. Pensem que no només va escriure en català, va escriure en castellà, va escriure en francès, alguna cosa en alemany, fins i tot, per tant, estem parlant d'una dona cosmopolita, d'una dona moderna, una intel·lectual en totes les lletres. Aurora rentre definitivament en Catalogne en 1948 et y restera jusqu'à la fin de sa vie. Elle y poursuivra son engagement politique en faveur de la langue et de la culture catalane à travers des conférences, des articles et ouvrages littéraires, notamment ses mémoires. Genève y tiendra un rôle de première importance. Va tenir una vida digna de ser escrita. La va escriure al llarg de la seva vida en els articles, en les seves obres i en les memòries. Per tant, va escriure la seva vida al llarg dels anys. I també va escriure coses dignes de ser llegides. En conseqüència, ella tenia una matèria que era la seva vida. La vida primer s'ha de viure per després escriure-la amb coneixement de causa. La vida és escriure i ella parlava de respirar. Quan em pregunten com és que escric i per què escric i com és que continuo escrivint, és que per mi escriure és respirar. Oi que si deixem de respirar morim? Doncs si deixo d'escriure també moro.